Avui iniciem aquest camí il·lusionant per convertir la presó en un espai de creació cultural i avui vos veníem a explicar ja la primera fase que hem fet, no? Hem arreglat el que és el fossar de la presó, l'hem adequat, l'hem fet net, també construirem una porta principal, que és aquest forat que veus ara mateix, també una porta d'emergència, per tal que dia 29 ja se pugui realitzar la primera activitat, que és una projecció del Festival Atlàntida, i dia 30 el col·lectiu Sons a Presó pugui fer activitats diverses culturals i transversals. No? Això és la primera fase. La segona fase se farà durant aquests mesos, que serà també aconseguir ocupar l'espai d'un pati de la Galeria Central, on hi ha les celdes, i també s'incorporaran ja dins el projecte cultural de la presó. Paral·lelament, des de l'àrea d'urbanisme s'anirà plantejant un projecte integral que pugui convertir la presó, evidentment, també en un centre cultural, però també que hi hagi habitatge de protecció oficial, no? Que pugui haver-hi aquesta mixtura. No? I a partir d'aquí, la veritat és que és un dia il·lusionant, és un projecte transformador que pot canviar les dinàmiques culturals de la ciutat i que pot donar cabuda a quasi tots els moviments de la ciutat. Volia donar les gràcies especialment a l'àrea de cultura per liderar tot aquest projecte i també, evidentment, l'ajuda de l'àrea d'infraestructures i també l'ajuda de l'àrea de Malla. No? És un projecte molt transversal, on moltes àrees estan implicades i estem treballant perquè això a curt termini ja sigui una realitat. Bueno, el curt termini és dia 29 i dia 30. Estem aquí primer agraint a l'Ajuntament de Palma i aquí ha fet possible deixar-nos entrar i formar part d'aquesta reobertura de la presó en un any tan complicat per cinema, per la llibertat d'expressió, o en un any on hi ha a Europa directors empresonats, com Nolek Sentsov, del qual enxerram en el nostre festival. Crec que és important introduir o dialogar amb un espai com aquest i fer-ho amb una pel·lícula com Diario de mi mente, que és una pel·lícula que analitza el sistema penitenciari, o analitza, és una pel·lícula que acaba de guanyar el Festival de Berlín i s'estrena absoluta en el nostre país, se farà aquí el proper divendres. Perdoneu. I bueno, per nosaltres és un honor, res més, crec que tant de bo se puguin introduir més projectes culturals en aquest espai, tant de bo es recuperin més espais d'aquests per la cultura a la nostra ciutat. Ben que en representació de Som sa Presó, és un col·lectiu que ha sorgit de molt de col·lectius, on s'han anat veient que hi havia moltes necessitats d'espais, de llocs de trobada, d'establir relacions transversals entre diferents disciplines, i estem supercontents de que l'Ajuntament s'hagi involucrat en aquest projecte i creiem que això pot ser el primer projecte de molts. Creiem que és un moment per poder aprofitar tots aquests espais que estan infrautilitzats o que estan en desús, entre ells la presó ara és un d'aquests, i que per tant és un bon moment per començar a utilitzar-los. Creiem que aquesta primera actuació és només un petit pas per començar a tastar com funcionen aquests espais, com reaccionen els barris enfront de la reconversió d'aquests espais i de quina forma tot això pot ajudar a millorar els barris més propers, inclús a descentralitzar Palma, del centre, i com pot revertir a nivell de ciutat un espai com aquest, que és bastant gran i que té unes possibilitats immenses. I nosaltres estem d'acord en tot el que se fa en Som Presó, estem dins el col·lectiu de Som Presó, considerant que és un lloc ideal per fer una rehabilitació total d'aquest centre. Els veïnats estan totalment en favor de que se faci això, no que se facin com s'havia projectat de l'anterior legislatura, que volien fer 113 viviendes d'alto lujo, que nosaltres no volem alto lujo, el que volem és 113 viviendes petitones i el resto de la presó s'ampliï per rehabilitació. Això és el que volem i estem totalment d'acord en tot el que està fent actualment aquest Ajuntament.